El pasado sábado 12 de diciembre se alcanzó un acuerdo histórico en la cumbre para el cambio climático celebrada en París. Hablamos con Salvador Semitier, jefe de la Oficina Catalana de Cambio Climático, para poder entender mejor qué representa este acuerdo y qué consecuencias puede tener para el sector de la edificación. Des de la meva òptica, l'acord de París és un acord important i és una fita històrica, si analitzem d'on veníem, pel seu factor de que és un, un acord inclusiu, tots els països, hem de pensar que allà hi havia 195 eh, països representats a la Convenció Mar de les Nacions Unides, per tant, tots, no, tots van manifestar acord amb aquest document i per tant això és bastant inusual que hagi succeït perquè els països que hi ha allà bueno, són tots els països del món i la gent ja pot eh, veure que eh, des d'un punt de vista de valors, de governança i de cultura i de molts altres i de, i de tamany i de mida, doncs són molt diferents i per tant d'interessos són molts diferents uns països que uns altres. Per tant, que tots hagin acordat eh, una, una visió unificada de que el canvi climàtic és un factor important, que ha d'estar les agendes i que s'ha de treballar col·lectivament per, per aquest objectiu és molt, és molt important. Um, si ho mirem des del que ens diuen els científics que caldria fer, és molt possible que hi hagi altres col·lectius o altra gent que es pugui quedar amb una mica de sencís perquè no estableix uns objectius uh, obligatoris pels diferents països ni tampoc estableix un mecanisme de sancionar, de penalitzar els països que no uh, complissin amb aquests objectius s'ha acordat l'objectiu de no incrementar més de 2 graus la temperatura media del planeta, però además s'ha fet una menció a que s'ha de treballar per limitar el incremento en un grau i medio. Aquesta era la, jo diria que la presidència francesa, eh, uh, i també la Secretaria General de Nacions Unides, Jo diria que aquest era l'objectiu número 1 i que tenia per damunt de tot. A ha de ser el que sigui, però tots els països han de poder estar dins d'aquest acord i hem de poder treballar conjuntament perquè si no, no, no ho assolirem. Kyoto és cert, a l'acord de Kyoto hi havia uns objectius quantitatius, però no estaven tots els països. No hi havia la Xina, no hi havia els Estats Units i molts altres països eh, d'això. Per tant, no es podia tornar a repetir. El mateix model va ser vàlid anys, a finals dels anys 90, que és de quan és Kyoto, però en el segle XXI que estem ara i amb un acord que mira cap a el, al davant amb aquest xecla que li ha buscat una, una altra articulació, jo crec que raonablement aquest acord el, el persegueix. Si el sector de la edificació és responsable de més d'una tercera part de les emissions de gases d'efecte de invernadero, és lògic plantejar-nos si l'acord de París va a afectar en la nostra activitat professional. La manera que l'afecta no és una manera directa, és a dir, l'acord de, de París no diu... Què és el que ha de fer el sector de l'edificació? Tampoc diu què és el que ha de fer el sector del transport o què és el que ha de fer eh, la indústria? No, no, no arriba a aquest nivell de detall. Però és important perquè, com deia és a dir, els estats, tots els estats hauran de presentar eh, el seu full de ruta, hauran de presentar quins són els seus objectius i de manera periòdica, eh, doncs el 2020, el 2030 eh, i així successivament. Per tant, dins aquest, aquest àmbit de que tots els països hauran de dir què volen fer, és on hauran d'establir les polítiques concretes en cadascun dels sectors. I, evidentment, un dels que figurarà dins els diferents programes que facin els països és el sector de la vivenda, el sector de l'habitatge. Les directives europees EPBD de 2010 i la d'Eficiència Energètica de 2012 marquen el camí a seguir per a reduir el consum d'energia de en els edificis. Hay que reconocer que son directivas muy ambiciosas, ya que la Unión Europea aspira a conseguir una reducción drástica de los gases de efecto invernadero, un 80% en 2050, en comparación con 1990. És, és important l'acord de París de cara a les polítiques de la Unió Europea perquè ara imaginem el, eh, que, que no, no s'hagués produït aquest acord. No? És a dir, la Unió Europea ja ha fet tot un desenvolupament normatiu, amb directives, en reglaments, en determinats aspectes relatius a l'energia i en aquest cas a l'eficiència energètica. Ara suposem que arribem a París i no s'arriba a un acord. El, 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 la força, diguéssim, que podria tenir la Unió Europea per continuar implementant o per continuar treballant amb aquests temes s'hagués vist molt, molt més afablida, sense un acord internacional. L'acord internacional el que permet dir és, és, és donar la senyal de que hem d'anar per aquí. És a dir, i no només és Europa, sinó que ja, ja estem aconseguint que a nivell mundial tots els països, en mica en mica, és un procés lent, tots els acords internacionals ho són, però va articulant un, un discurs i una, i una acció que eh, és coherent amb el que la Unió Europea està, estava, estava plantejant des d'una òptica de país desenvolupat. En conclusió, el Acuerdo de París no tindrà conseqüències directes que sean immediates per al sector de l'edificació, pero de alguna manera se está validando el camino que ha tomado la Unión Europea. En los próximos años veremos cambios normativos muy importantes a medida que se vayan transponiendo estas directivas europeas y el mundo nos da la razón. La comunidad internacional defiende que hay que seguir luchando contra el cambio climático. Consulta los impactos ambientales con el sistema DAPC.